Hola, bon dia. Avui dilluns i un dia humit, núvol, oscur i damunt refredada. De tant en tant tossiré, no t'estranye, i que tinga que parar el vídeo que no m'entremo mucha. Es dic, però bueno, de moment ella no està refredada, així que jo feliç. Avui passejant la gossa, sempre aprofite, pues això, quan isca al carrer, per a xerrar amb vosaltres. Avui parlem sobre el sistema d'estrès. Què és això? Sistema d'estrès. L'estrès tot el món el coneix. Ah, per desgràcia, no? Però el sistema d'estrès és això. Bueno, sistema d'estrès és una resposta adaptativa del cos. Resposta adaptativa del cos. Front a què? Front a estressors, coses que ens estressen. Resulta que nosaltres, com a humans, com a espècie, som així des de que vivíem enmig de la natura, i en molt perill, no? Per tant, quan nosaltres ens sentíem amenaçats o en perill o assustats, s'activava el sistema d'estrès. En què consisteix? En que el cos es fica en guàrdia, es fica en tensió, aumenta la freqüència cardíaca, nos lleva la son, nos lleva la fam, nos lleva... ens deixa, diguem, en piloto automàtico, en lo bàsic, per a poder sobreviure, per a poder fugir o lluitar. Què passa si això se manté en el temps? Ostres, que la persona ja no pot més, arriba un punt en què ja dius, buah, és que sempre estem en guerra, sempre estem batallant, necessito descansar. Avui en dia, els perills ja no són un depredador que vinga a menjar-nos, sinó són pues, la precarietat laboral, l'educació dels fills, la quantitat de responsabilitats. Un topògraf. Bueno, això. Moltíssima gent pateix durant molt de temps aquesta resposta d'estrès. I quan venen a consulta? La majoria venen quan ja estan que no poden més. Problemes d'insomni, problemes d'atacs de pànic, que són molt desagradables. Atacs d'ansietat, que diuen. Són molt desagradables. La gent que té la sensació de que se va a morir. És molt desagradable un atac d'ansietat. És algo que jo anime des d'ací i des de totes les plataformes que puc a que quan una persona estiga vivint per una època que dure que vaig a durar o que se senga desbordada, que no passe més de 3 dies per demanar ajuda. O sigui, no esperes a... O sigui, els psicòlegs estem per això. I de fet, a lo millor en una o dos consultes, una o dos sessions la persona pot trobar les ferramentes adequades com per enfrontar una etapa de crisi, una etapa de problemes. Què passa quan arriben després de 3 mesos o un any, 2 anys, patint aquest agobio, no? Pues que necessiten més sessions. I ho van passar mal. I damunt venen esgotats quan jo els dic no, anem a practicar relaxació muscular progressiva. Vinga, tal, després en casa tal. No s'agarren, o sigui, alguns sí, molts sí, i se ho agarren tal perquè, ole, però els costa doble, perquè estan esgotats, estan cansats. I bueno,
una de les... La majoria de persones, jo m'estic especialitzant en estrès i estic veient que, bueno, m'agrada, m'està agradant perquè m'estic especialitzant perquè la majoria de persones venen per això i bueno, en l'ànim d'ajudar-los jo ja quasi estic fent una experta. I això, això era el missatge que volia transmetre-vos avui. Vos deixe en este marc, esta valla tan lletja, però bueno, vieu-la. Fixeu-vos en el fons. Vinga, un beset. Adeu.